Doncs aquesta pandèmia a nivell emocional i personal està sent molt dura, suposo que igual per tothom, perquè a nivell d'ànim estem molt baixets i a nivell de negoci doncs la veritat és que està bastant fotuda la cosa, perquè un gimnàs d'aquestes característiques tan grans, la veritat és que té moltes despeses que la gent no és conscient, que només es pensa que és baixes la persiana i ja prou, i ja està, i no paguis, la gent em diu no paguis als monitors, però clar, no només són els monitors, és el lloguer, són la llum, l'aigua, coses bàsiques, i després el personal, que també és important, els impostos, que això no perdona mai, els impostos arriben sí o sí, i moltes altres despeses que tenim, com la gent de la neteja, el manteniment de la instal·lació, jo què sé, el telèfon, els programes que utilitzem per treballar aquí. O sigui, són moltes coses que hi ha darrere d'un negoci que no només és tanca la persiana i no paguis, això és molt fàcil, però això s'ha de mantenir. La llum no entén que tu has tancat i no tens ingressos, no? O el lloguer sí, t'ajuda una mica, però després estan els bancs, els rèntings, els préstecs per fer ampliacions de negoci. A més, recentment hem climatitzat la nau, o sigui, això crec que va ser pel mes de desembre o gener del 2020, d'aquest any, que vam climatitzar la nau, o sigui, un cost que això ha tingut gran, i al març vam tancar, o sigui que clar, són crèdits, o sigui, són moltes despeses que té un gimnàs d'aquesta envergadura, no? I després que tenim 7 persones que treballen amb nosaltres, que són monitors, amb les seves famílies, els seus gastos, i necessiten treballar, i si se van a un ERTE, doncs això té conseqüències també, no solament per nosaltres, sinó també per ells, no? Doncs ara, amb aquest segon tancament, estem fent, igual que vàrem fer l'altre cop, estem fent classes via Zoom. Tenim una plataforma online per la gent que és sòcia del gimnàs, que la tenen gratuïta, i allà pengem molt contingut de classes, els monitors d'aquí es graven classes i les pengem allà, i després algun entrenament personal que la gent ens demana per fer a casa. O sigui que a l'altre confinament vam utilitzar molt l'Instagram, que era gratuït, però veiem que es connectava gent que no era sòcia, i bueno, aquest cop hem decidit que només pels socis, que per això paguen la quota mensual, i això és important i s'ha de recompensar, la veritat. Sí, bueno, hem fet unes caminates amb les sòcies del gimnàs, 2 matins a la setmana i una tarda també, però bueno, les caminates del matí van funcionar molt bé, però les de la tarda ja no tant, perquè ho vam intentar i ens va parar la policia perquè érem 2 grups de 4 independents i no ens deixaven estar fent exercici a l'aire lliure quan jo m'he fartat de veure gent als parcs o jo què sé, o a la muntanya fent exercici en grup, i això sí que es podia fer, que eren grups de 6 màxim, i nosaltres érem 2 grups de 4 independents, o sigui que, però bueno, ho hem intentat, mantenir-nos en forma aquest tancament. Bueno, les ajudes de la Generalitat a nosaltres podem dir que no ens han arribat. Del primer tancament que es va fer, el primer confinament, l'única ajuda que vam tenir va ser aquesta que et donaven els autònoms per la mútua i tal, els 660 euros. No podíem accedir a cap més ajuda per el tipus de negoci, per coses d'autònoms. Si agafàvem una ajuda no podíem agafar una altra. Llavors, ajuda cap, només aquesta pels autònoms. En aquesta segona onada ens ha passat el mateix, que sí que havia una ajuda al principi, però eren molts pocs diners i era massa gent demanant aquesta ajuda. O sigui que no ens ha arribat res, l'ajuda 0. L'ajuda la que t'ha donat el banc, que és demanar un ICO i tenir més deute, però ajuda de la Generalitat a nosaltres no ens ha arribat cap. Bueno, la resposta del meu ajuntament ara potser és la mateixa que quan vaig començar, cap ni una, directament, perquè no ha vingut ningú de l'Ajuntament mai a visitar-nos, ni una visita de cortesia, ningú, ni l'alcaldessa, ni el regidor d'esports,
ningú de l'Ajuntament ha vingut aquí al gimnàs, mai. O sigui que la resposta abans ja era 0, ara és igual de 0. O sigui, l'ajuda que ara tenen, que tenim una ajuda, bueno, l'hem demanat, a veure si ens la donen, si tenim els punts que demanen per poder-te donar aquesta ajuda, si tenim els punts doncs ens la donaran, però cap resposta per part de l'Ajuntament, ni cap interès, ni com esteu, ni què necessiteu, ni res, 0. Doncs sí que m'agradaria que aquest Ajuntament es preocupés una mica de com funciona el negoci, de com estem, perquè sí que de veritat de vegades es necessita que algú et pregunti «Ei, com vas?», no? Com va el negoci? Va, ànims i que tornarem a obrir i que tothom tornarà a fer esport i que tothom tornarà a fer vida normal. Encara queda molt, però sí que estaria bé que l'Ajuntament, ni que fos no una trucada, òbviament, no em trucarà l'alcaldessa, però bueno, si algú, el regidor d'esports o regidora, doncs un mail, perquè suposo que hi ha moltes entitats esportives a aquest poble, i sàpiga una mica com estem tots, que no som nosaltres els únics, que totes les entitats esportives estan patint molt. O sigui que sí que ens agradaria això una mica, sí, estar com més present, no? Que sembla que no existim a vegades.